Bueno, jo no soc de Colòmbia ja, T'equivoques. Jo soc més catalana que colombiana, perquè, clar, la meva pota dreta pesa molt més ara. Ara ja, no? Estic més aquí que allà. Però, bueno, de totes maneres, sí, he nascut en Colòmbia. Llavors, els focus terribles. Un dia, doña Francesca, un dia, es va aixecar i va dir, no sé, estic avorrida. D'ara endavant, em vull casar. I va pensar, bueno, passaré a casa de don Paco i li explicaré la meva història i li diré a veure si se vol casar, perquè jo estic avorrida d'estar tota sola. Llavors, sí, dit i fet, va passar allà a la casa de don Paco i li va dir, hola, bon dia, don Paco, què feu? I don Paco, que era un home bastant especial, se la va quedar mirant i, bueno, no li va dir res. I ella li va dir, mira, he pensat que si vostè vol, ens casem. Perquè vostè està aquí tot sol, jo també, total, ens casem i ja està. I el don Paco, que era un home de la pela, o sigui que tenia molt de diners, però els volia guardar per no sé per què, i a més les dones no li interessaven massa a don Paco, no li havien interessat mai, perquè sempre pensava que les dones són xafarderes, gasten molts diners, pugen i baixen, i totes aquestes coses que fan les dones, i millor no. I quasi sense mirar-la ni res, li va dir, bueno, i vostè quina dot té per donar-me si vostè se vol casar amb mi? I ella el va mirar i li va dir, però a veure, dot i jo? Però si jo soc una dona i que lo cuidaré, cuinaré i tot... No, és que no sé vostè què vol. I l'home la va mirar així, amb despreci, i ella se va sentir molt mullada, però molt. I va sortir d'ahir i va dir, aquest home me la pagarà. I sí, se va posar a bufar tota la nit, 3 dies amb les nits senceres, i va bufar i bufar fins que va deixar tot ple de neu, blanc, els arbres, les muntanyes, tot ple de neu. I va anar a la casa d'en Paco i li va dir, mira la meva dot, això és la meva dot, són els poders màgics que jo tinc. I l'home se la va mirar amb despreci, la va mirar així, no va dir res, i ella estava esgotada, es va anar a la seva casa, es va posar a dormir perquè estava realment, que ja no podia més, 3 dies i 3 nits, allà bufant, i clar. Llavors es va despertar l'altre dia i quan va mirar per la finestra va veure que no n'hi havia res de neu, res. Estava tot verd, preciós, com la primavera. I llavors va anar a casa d'en Paco i va dir, què? Què heu fet vostè? I ell va dir, mira, això és la dot seva. Ha vist com s'ha escampat en no gaire? I encara es vol casar amb mi? I ella, molt dignament, el va mirar i li va dir, no, mai me casaria amb un home que en 24 hores fa fum la meva dot. L'he contat en català?